Cumpleaños feliz. Que no se vaya ningú. Ja me pareixia raro que no me cridases tu. Claro, la segona dissimula. No, jo no he cridat a ningú. O t'ha fet esperar més que una novia, la Maritó. Volem que almenys em facis 50 anys més d'anys perquè tenir-te d'amic No tens si te volia, Tito. Tenir-te d'amic. és un privilegi i ens sentim Molt afortunats. Joder, però venen tots. Bravo, bravo. ja fort. No fugis de tot. Pero fuimos a uno que en la cao era una cosa negra. No, jo no he de sortir. Aquí sortit. Aquí què seu? Ah, nana. I aquí? Tu? El rock amb el gos de Luna. En la playa la bella Lola, su larga cola. Claro. Y patata. Tango, que La Màriga, que et salva.